és una xiqueta que després de tornar del col·legi, després d'haver berenat, després d'haver fet els deures, oi, encara no era hora per a poder anar al parc a jugar en la seva colla d'amics i amigues. Sí, ho havia fet tot. I es tenia que esperar. Ai, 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 no, ella tenia molts joguets, però els joguets eren de l'any passat. Feia quasi un any que havien donat els joguets i ja els tenia avorrits. No sabia de què jugar. Ai, de pronto veu unes fulles de periòdic. I en la fulla de periòdic, clac, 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 el fa un sombreret de soldat. Se posa a fer de soldat. Napoleó tenia 100 soldats. Napoleó tenia 100 soldats. Marxant No, li avorria. Ah, ja està. I el fa ara un vaixell de periòdic, de fulla de periòdic. I s'hi posa a jugar en el vaixell. A la vora de la mar n'hi ha una doncella, que bordava mocassos. No, tampoc. Veu unes tisores. I a les tisores, xic-xac, el fa un homenet de paper. I només fa l'homenet de paper. El homenet de paper va i pren vida. Sí, se menjava, es movia i parlava com si fuera una persona. I Diana què fa? Què fa amb l'homenet de paper? Allí a jugar. Ui, que divertit! Que divertit que era l'homenet de paper. Tant que de pronto va ser l'hora que Diana podia anar al parc a jugar amb la colla d'amics i amigues. I diu, ai, homenet de paper, que me tinc que anar al parc. I l'homenet diu, ai, no me vas a deixar així a soles? No, mira, vine-te'n amb mi i jugarem a la meva colla. I Diana se'n va dur darrere a l'homenet de paper, allà, al parc, a jugar amb la seva colla. Alà, l'homenet de paper, la colla d'amics i amigues i Diana, alà, lo bé que s'ho passaven, i així, i allà, no paraven de jugar, i de pronto, cansats, s'assenten un moment per descansar i no tindre tanta suor, i quan estan sentats, l'homenet de paper diu, vaig a contar-vos unes coses. Jo soc de paper de periòdic i els periòdics contem el que tenim escrit, contem notícies. Vaig a contar-vos notícies. I l'homenet de paper de pronto diu, hi havia de pronto un xiquet que ha tropeçat i s'ha fet sang. Hi havia un home que ha furtat. Oi? Hi havia un cotxe que s'ha espatllat contra la paret. Oi? N'hi havia una dona que al sentar-se se li ha trencat la caïra. Oi? N'hi havia un guerrer que anava amb el bastó caminant i el bastó se li havia agarrat. Les xiquetes i xiquets Diana, de la colla, que l'escoltaven, se posaren tristos. Alguns ploraven. No els agradaven les notícies que narrava l'homenet de paper,
li digueren, però home, perquè mos contes aquestes coses tan tristes. I el mener de paper diu, ai, és el que tinc escrit. Jo conto el que tinc escrit. No, és que vull, és que és el que tinc escrit. Però, claro, com aquells ploraven i estaven tristos, el mener de paper se n'anà del parc. No, jo no vull als meus amics i amigues entristir-los. Me'n vaig, i se n'anà pels carrers del poble, per allí, caminant, tot trist. Ai, lo bé que se ho estaven passant, Joan. I jo, quan he contat les meves notícies, els he posat a plorar i estan tristos. No m'agrada. I de pronto veu un rètol dalt d'una planta baixa que posa bugaderia. Bugaderia. De bugada vol dir que és on renten la roba. Ahí renten la roba. I ja està. M'hi n'entraré i que em netegen i podré jugar amb la colla d'amics i amigues. I se n'entra dins de la bugaderia i allí el netegen i es queda tot net. I tot net, feliç i content, se'n va al parc. Calla! Que ja no tinc les notícies! I la colla, sí, a veure, conta-mos. Diu, ara, senteu-se que vos conto, senteu-se. I se senten tots allí, rient, tot content, va, a contar-lo. No tinc res escrit, no puc contar res, estic blanc, estic net, però no tinc res escrit. I diuen, ara! I se'n van a jugar. I ell, tot trist, se'n va una altra vegada al parc. Si no tinc res, no puc contar res, no tinc res escrit, no tinc notícies, no tinc res escrit. I anava pel carrer i mirava i de pronto veia un lletrer i aquesta paraula m'agrada, alegria, se la quedava. Aquesta paraula m'agrada, amistat, i se la quedava. Aquella paraula m'agrada, bonic, se la quedava. I aquella paraula m'agrada, tot pagué, m'agradava. I s'anava agafant des de tres que veia pel carrer les paraules que li agradaven. Les que no, les rebutjava. I al camp. I el camp estava verdet. N'hi havia papallones, n'hi havia pardalers, i els arbres i les floretes. Diu, agafaré la idea, el nom dels pardalers, de les papallones, de les plantes, de les floretes, i s'ompli tot de tot el que li agradava. I ple de tot el que li agradava, se'n torna al parc. Senteu-se, que vull dir-vos una cosa, senteu-se! I se senten i es comença a contar coses boniques, coses de paraules que a tots mos agraden, i a parlar del camp, de la herba, dels animalets, dels arbres, i tots s'hi posaren contents i ben feliços. I des d'aquest dia, l'home de paper va saber que tenia sempre que omplir-se de coses boniques per a contar-los als demés, les coses boniques, i les que no li agradaven, rebutjar-les. A veure si aprenem de l'homenet de paper i mos ho passem bé i fem que s'ho passen els demés bé agafant coses boniques. I de contar, vinga, sense una raspa ni un barandat, tot s'ha acabat.